mars de plomo, que netegen els conreus, tanca els corrals, que el gaita ben trist ens fa despertar i que tira. Es passegen per tot el Betlem, una lluita diària per passar un bon dia i no un dia manco. Els seus coneixements d'una pastura al seu romàntic. Tanca, terra fresca i nodrida, sempre en la cura de no fer mal ni als conreus ni als seus romans, una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. Els romans varen fer moure el cel i terra per comptar un a un tot habitant de les terres d'Israel. Per aquest motiu el nostre bon Jesús va néixer a un país. Esquarterat per una somera i un bou, una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. El rei Baltasar, el diferent amb el que tothom es fixa. Per diferent, és rei i ve presentar el seu present a Nadal nascut. Mirra, bestreta de l'escorça de l'arbre per poder fer perfums, ungüents i medicines per guarir el nom de Jesús. Una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. El rei Gaspar, el roig, el jove, amb el cens per present, per perfumar i per fumegar de tot el mal el nou nascut. Encens que envolten l'estació fet de plantes i herbes aromanàtiques. Una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. El rei Melchor, l'ancià, el savi, el guaridor, el responsable del present més preuat, l'or i alhora el més envejat. Lluites, desencisos i encerts ha duit aquest apreciat detall. Una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. Paisatges, pots de vida i pàtria potestat de cada vida única i personal que té més que sigui humà, animal o vegetal, és el ple de vida, naixem, ens desenvolupem i envellim. Una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. Morim de vent, què fa? Voltar una pedra que mol el blat, que dona forma a la farina, que omple de vida dins cada llar. Llar que ens guanya. Quan descansam, castell de la nostra privacitat. Una lluita diària per passar un dia més i no un dia manco. El naixement no només és la celebració del bon Jesús. Cada any és un nou naixement, una nova esperança, un nou aprendre a viure, un nou despertar. Res és negre ni és blanc, sempre és un gris, a cop lluent i a cop fosc, que cada matí es renova amb la llum d'un nou dia, que dia a dia es mostra acabar-lo, descansar i prendre forces per no ser un dia manco. Gràcies per la vostra col·laboració i molt d'anys a tots. Que passeu unes bones festes de Nadal i en tornar veniu amb més ganes per estudiar i per treure els cursos que us toquen. Enhorabona a tots.